Rússia, Moscou, Monestir Donskoi. Antigues torres i murs de maó. La torre va començar a ser reparada. Per protegir la torre del col·lapse, cal enfortir-ne la base. Abans les parets estaven pintades de vermell i blanc. Els constructors van treure una capa de terra d'1,5 metres de profunditat. Podem veure que hi havia sota terra. Hi ha un arc a la paret. Aquest és el nivell antic de la superfície terrestre. Això ha passat en el passat. I aquest és el nivell del sòl actual del monestir. Podeu veure clarament on es troba el nivell del terra. Aquest arc estava cobert de terra. Només la part pintada sobresortia per sobre del terra. Tota la resta era sota terra. Anem més enllà i mirem la torre. L'entrada a la torre es troba per sota del nivell del sòl modern. Es pot veure des de l'angle d'inclinació de les taules. La porta no va ser excavada a la seva alçada normal. La vora inferior de les obertures de les finestres també es troba sota el nivell del terra. Aquest és el nivell al qual creix l'herba avui. Aquesta part estava coberta de terra. Una foto antiga d'aquest lloc, feta a mitjans del segle XX. Aquesta finestra en particular és aquí. Vam haver de cavar fins a l'antic nivell del terra, vista des de l'interior de la torre. Els restauradors eren massa mandrós per cavar fins al nivell real del sòl antic. Ara ve la part divertida. Vaig baixar al nivell de la superfície antiga. Mirem una secció del sòl. Això és sorra i argila. Les capes tenen un color lleugerament diferent, però definitivament és sorra. La capa de sòl cultural ha de ser suau i negra. Però veiem sorra i argila. Hi ha capes negres a la secció del sòl, que es pot anomenar una capa cultural. Però aquestes capes són primes. S'intercalen amb gruixudes capes de sorra i argila. Es troben maons trencats. Un antic monestir al centre de Moscou estava cobert amb una gruixuda capa de sorra i argila.